L'Institut Català de Retina va ser fundat l'any 1986 pel doctor Ramon Martí Bonet. Ja en els orígens, ell va ser pioner tractant despreniments de retina amb una nova tècnica i aquest esperit innovador ha durat fins a l'actualitat en què especialment intentem fer cirurgia mínimament invasiva. De fet, hem estat pioners en Europa en ser els primers en introduir aquest tipus de tècnica a la pràctica clínica. La malaltia retiniana més freqüent és la que està relacionada amb l'edat, la coneguda degeneració macular associada a l'edat. Aquests pacients poden tenir una pèrdua de visió important que pot provocar la ceguera. De fet, és la causa número 1 de ceguera en els països desenvolupats. A part de degeneracions maculars, també tractem pacients que tenen despreniments de retina, patologies vasculars a la retina, com embòlies, i també totes les complicacions derivades de la diabetis. La diabetis és una malaltia molt extesa i, especialment en els països desenvolupats, provoca pèrdues de visió importants i incapacitats en pacients, inclús en edat laboral.